activitats agrícola, ramadera i forestal que es desenvolupaven a la Serra de Tramuntana es veren desplaçades per l'activitat turística a partir dels anys 60 i 70. Un èxode rural que també va suposar un canvi de propietaris i un abandonament de les terres. Ara, el 93% de la serra és de propietat privada. Per això és molt important que els particulars facin una bona gestió dels seus terrenys. Per ajudar-los, per orientar-los, l'Associació Tramuntana 21 ha publicat un manual de gestió rural amb la col·laboració de més de 30 experts. De vegades trobes que hi ha una problemàtica comú i és certa desorientació a l'hora de gestionar. I jo crec que concretament el propietari de Tramuntana necessita més suport emocional, econòmic, evidentment, però que tingui incentius. Incentius perquè si no és un territori que perdem. La necessitat de que per mantenir la serra hi hagi una presència activa humana gestionant el medi és fonamental. Per tant, Tramuntana 21 vol aportar qualque cosa en aquesta necessària recuperació de la gestió de la serra, que només pot tenir una condició, i és que sigui rendible. I per aquest motiu han editat aquest manual, una publicació dirigida als gestors i propietaris. En ella trobam descripcions dels diferents entorns, com l'olivar, la vinya, els horts i mètodes per erradicar plagues, però també pautes per rescatar fauna i conservar la flora protegida. El que més preocupa els experts és l'erosió del terreny. La terra que s'ha perd, aquesta és una qüestió irreversible i aquesta és molt dramàtica. Els marges que s'esbaldreguen, no? Penseu que el tresor que suposa el sistema de marjades de la serra, uns 30-40 mil quilòmetres de marges, és que basten per arribar d'aquí a Austràlia. És que, evidentment, no se li pot exigir a un propietari que no té rentabilitat per mantenir els marges que faci l'esforç. Allà ha de contribuir, però necessita l'ajuda de la societat, que és la primera beneficiada per manteniment d'aquest paisatge privilegiat. Passant molta pena el que és el patrimoni que se pugui esvair, tant els camins, les fonts, hi ha molta cosa que nosaltres heredam dels nostres avantpassats, dels carboners, tota aquesta gent que va fer feina per aquí, però clar, hi ha un seguit de problemàtiques que és, per exemple, la pèrdua de terra. Vos haureu fixat que sempre que hi ha una tormenta poderosa a la Tramuntana, Goitau per la banda d'allà, o Cala d'allà, Solla, he vist unes taques marrones. Això què és? Això és la terra que perdem i no torna a pujar. Per evitar aquest i altres problemes, l'associació ofereix una diagnosi inicial gratuïta. Nosaltres pensam que tota aquesta gent que té finques i que s'hauria de fer socis de Tramuntana 21, el qual suposa un gran suport per la tasca que fem nosaltres, tal vegada els podem oferir aquest diagnòstic preliminar. Gent que no sap molt bé quines són les problemàtiques que hi ha a la seva finca, nosaltres intentaríem detectar els problemes i oferir solucions de manera inicial. I després, si han de manejar més recursos o suport, els posaran en contacte amb professionals del tema. Aquest és un document ampliable i revisable, per això s'ha creat amb un format de fitxes. A més, es pretén traduir-lo a l'anglès i l'alemany per fer-lo arribar als propietaris estrangers.